Benvinguts a Territori Feliç 2014. Aquest és el primer programa del nou any i el volem començar, per tant, d'una manera especial. Concretament, amb una nit de Reis. I és que els Reis Mags han visitat la comarca del Vallès Oriental, així com tot Catalunya i els diferents municipis on hi ha nens que s'han portat bé per deixar-los regals i els que no, potser alguna cosa de carbó. Nosaltres, per això, hem estat als diferents municipis del Consorci de Vallès Oriental Televisió per veure com Ses Majestats arribaven màgicament a cadascun dels municipis. Així que en el programa d'avui farem un itinerari per les diferents rues de les cavalcades dels Reis Mags. Anirem per Granollers, Les Franqueses, Canovelles, Caldes de Montbui, La Garriga, La Roca del Vallès, Vigues i Riells, Cànoves i Samalús i Aiguafreda per veure com ha estat l'arribada dels Reis Mags. I comencem per la capital del Vallès Oriental.
I amb aquestes imatges dels Reis Mags a Aiguafreda arribem al final d'aquest especial territori dedicat a les cavalcades i a la visita dels Reis Mags al Vallès Oriental. Nosaltres tornem ben aviat el dijous, ja amb el format habitual, per parlar d'una de les entitats, en aquest cas, de les Franqueses del Vallès. Sigueu bons, sobretot aquest 2014, perquè els Reis Mags tornaran d'aquí un any.